Hola a tots per venir aquí. Jo us vinc a parlar d'oportunitats d'emprendre. Dintre d'aquest pont San Francisco-Barcelona podem emprendre a San Francisco, podem emprendre en aquest entorn del Silicon Valley i una mica les claus per fer-ho bé allà, però també sobretot què podem aprendre del Silicon Valley. O sigui, què podem importar al nostre ecosistema particular per emprendre millor d'aquesta ciutat fantàstica que és Barcelona. Per tant, emprendre i aprendre. Per fer-ho, ho faré des de la meva experiència personal. Jo, després de molts anys emprenent des de Barcelona, vaig estar emprenent des del 97 al 2008, sempre en projectes de noves tecnologies, on m'ha passat de tot, des de començar sol, créixer, arruïnar-me completament, tornar-me a reinventar, continuar creixent, passar per rondes d'inversors de business angels, després de capital risc, expansió internacional, un munt de coses, un munt d'emocions, que per cert, ara com ho miro en perspectiva, crec que val molt la pena, per tant és molt recomanable això de viure la teva pròpia aventura com a emprenedor, però bé, després d'aquesta trajectòria aquí, fa 4 anys vaig decidir anar a San Francisco, inicialment per estudiar un estiu a la Universitat de Stanford, però com vaig descobrir aquell ecosistema emprenedor, vaig decidir quedar-me per intentar emprendre quelcom allà i sobretot aprendre molt del que allà passava. I bé, què em vaig trobar quan vaig arribar a San Francisco? Doncs home, us haig de dir que quan jo vaig arribar, que era el 2009, hi havia una crisi terrible. Hi havia una crisi terrible. O sigui, havia patat el sector immobiliari, el sector bancari, vaig conèixer gent que va perdre la seva casa o que va perdre la seva feina i que ho passava realment malament, perquè allà, per exemple, si quedes sense feina no tens atur o no tens prestacions mèdiques, aquí ens queixem a vegades molt de les retallades, però allà ja està tot retallat d'entrada, i em vaig trobar en una situació bastant dolenta. Ara, també us haig de dir que al cap de 2 anys va canviar radicalment tot. I ara mateix San Francisco o la zona del Silicon Valley, crec, no em voldria equivocar, però crec que tenen menys del 4% d'atur, hi ha feina per tothom, sous molt elevats, moltes oportunitats i sobretot una energia molt positiva que es palpa a tot arreu. Llavors la reflexió és, per què allà, després d'una crisi, es van reinventar tan ràpidament i ara tot va tan bé? Què fa que funcioni tan bé l'entorn del Silicon Valley? Bé, per mi, després d'aquests 4 anys, us puc dir que bàsicament entenc que el Silicon Valley, que és una cosa que fa 70 anys que funciona, no és quelcom que s'hagi inventat ara, és com un engranatge on tot funciona i tot quadra perfectament. Al mig de l'engranatge hi tindríem un sistema educatiu potent, on des d'edats tempranes s'ensenya molt a la gent a liderar, a comunicar millor, a desenvolupar habilitats que llavors serviran molt per ser emprenedor, però sobretot a les universitats, Stanford, Berkeley, UCSF, totes aquestes universitats d'allà, també impulsen molt l'esperit emprenedor, formen emprenedors i creen convenis de transferència molt intel·ligents entre universitat i empresa. Per tant, donem compte que un paper molt clau, l'origen, el pulmó, el cor del Silicon Valley és el sistema educatiu. Hi ha una gran concentració de talent, aquella peça que tenim allà dalt, d'arreu del món i amb molta diversitat cultural. Això també és quelcom que s'ha de tenir en compte, que hi ha gent de tot arreu i que dona igual d'on vinguin, l'important és que tinguin bones idees i ganes d'emprendre. Una qualitat de vida fantàstica, amb una diversitat de naturalesa i agenda cultural molt bona, molts inversors. Clar, més d'un pot pensar, és que allò funciona perquè hi ha molts inversors. Doncs penseu que els inversors no estaven al Silicon Valley. El Silicon Valley va començar amb emprenedors, amb talent, generant idees i els inversors van arribar al Silicon Valley. El diner sempre va on hi ha el talent. O sigui, no ha d'anar el talent on hi ha el diner, sinó que si hi ha talent i fa coses interessants sempre acaben venint els diners. Potser la diferència dels inversors d'allà és que creuen molt en projectes de risc, saben que igual el 80 o 90% de les seves inversions fracassaran, però també busquen inversions molt diferencials que et permetin grans retorns si la cosa va bé. Aquesta potser seria la diferència quant a inversors. També hi ha molts events de networking, que és l'esport nacional del Silicon Valley, anar a events i establir contactes amb gent. I aquí, ara mateix, al RIS Barcelona, crec que tenim una ocasió extraordinària per fer l'esport nacional del Silicon Valley, que és connectar-nos entre nosaltres perquè passin coses. Hi ha també empreses de referència, les empreses més innovadores del món estan allà, i aquesta també és una de les claus del Silicon Valley. O sigui, realment, allà no s'entén res sense innovació.
I tothom té la convicció que tot és millorable i tot es fa en base a la innovació. Per això les 10 empreses més innovadores del món estan allà. I l'última peça d'aquesta espècie de puzzle o trencaclosques és la gran cultura emprenedora que hi ha allà. Els herois nacionals del país són els emprenedors i tothom vol ser com els fundadors de Google o qualsevol emprenedor d'èxit d'allà. I la gent emprèn sense por al fracàs, entenen el fracàs com a part de l'aprenentatge i també tenen molta cultura d'èxit, o sigui, pensen en gran. Per tant, és un ecosistema que funciona bé i per si algú vol anar cap allà, jo diria passeu primer el checklist. Perquè, sens dubte, hi ha oportunitats per emprendre, hi ha oportunitats per tots, però pels que esteu pensant en anar allà, jo us diria, primer, comproveu que la vostra companyia, el vostre projecte, està en un dels sectors que funciona més allà. Biotech, energies renovables, TIC, sobretot noves, tot el tema de xarxes socials, gaming, consum col·laboratiu, e-commerce, són les tendències que funcionen allà. Si estàs fent alguna cosa en aquest sector, és un bon lloc per anar. També és molt important que el teu projecte sigui altament innovador. Aquell és un entorn on tenen cabuda les coses realment diferents, les coses úniques. I el primer que us demanarà un inversor allà és què fas tu que no faci ningú. Es busquen també grans capacitats de creixement, o sigui que tinguis un projecte molt escalable, que pugui créixer molt i que li doni molt retorn a l'inversor. Penseu que molts inversors allà busquen retorns de 5x, 10x. I llavors, un punt molt important és ves allà si estàs realment molt compromès en el teu projecte i estàs disposat a deixar-t'hi la pell. Penseu, l'altre dia llegia un informe que els emprenedors del Silicon Valley de mitja treballen gairebé 10 hores al dia, em sembla que eren 9,90 de mitja. A Barcelona se'n treballen 8,20 i a Madrid 6,9. Aquesta és la realitat de l'esforç d'aquí. Penseu que allà la gent a l'agost treballa i treballen els caps de setmana i ve gent de tot el món disposats a deixar-se la pell pel seu projecte. Per tant, si aneu allà no us penseu que arribareu i us trobareu els diners a qualsevol lloc i que tot us anirà molt bé, sinó que heu d'estar disposats a lluitar i a lluitar molt pel vostre projecte. Passat aquest checklist, jo crec que és un bon lloc per intentar emprendre sabent que tens moltes possibilitats de fracassar. Però no ho heu d'entendre com la fi del món, sinó que heu d'entendre que fracassar allà et donarà un gran aprenentatge que podràs aplicar llavors quan tornis cap aquí. Molt bé, què vaig fer jo? Us explico molt ràpidament. Vaig emprendre 3 companyies. La primera, Innovali, que és una empresa que fa roba intel·ligent, combinant creativitat de Barcelona amb tecnologia d'allà, i us haig de dir que ens va molt bé fer-ho així. O sigui, realment la marca Barcelona, com deia la Sònia Requesens abans, està ben vista i quan t'associen en el disseny i la creativitat ens funciona molt bé i això ens permet treballar per grans marques de moda. I ho fem en un model que jo recomano molt, que és tenir un petit equip a San Francisco, però amb una empresa física allà, amb una corporation allà, i una empresa a Barcelona. I tota la producció nostra, els prototips, els desenvolupaments, els fem aquí, els fem a Barcelona. Per exemple, en el Centre de Recerca CETEMSA de Mataró, on ens fan els prototips. I aquest model de que la gent que pren decisió és la que està allà, però la producció la fas al teu país d'origen, crec que és el més adequat. O sigui que no es tracta d'anar tots cap al Silicon Valley, sinó que ves-hi i ves tu si ets el que prens les decisions i ets el que estaràs en contacte amb inversors i és el que aprendràs més de com has de gestionar la teva companyia, però produeix al teu país d'origen perquè hi ha talent molt bo, disponible, per desgràcia, en aquests moments i, a més, a un preu molt més competitiu. I faràs un gran favor al país, que és donar feina a casa nostra. Aquest és el model que segurament la Diane, quan expliqui el model de Waze, també us dirà que funciona d'aquesta manera. Una altra iniciativa que vaig muntar és 747, una empresa que fa aplicacions mòbils, i aquí ens aprofitem de 2 coses que m'agradaria transmetre-us. Primer, ens tenen molt ben considerats perquè els dissenys i la creativitat ens ve de Barcelona i, per altra banda, com que els enginyers que desenvolupen el software són de Barcelona i ara som la capital mundial del mòbil i tenim el Mobile World Congress, doncs és quelcom que posem en valor i ens tracten amb força de respecte. I l'última de les iniciatives és Imagine, que és un programa de creativitat on que un cop l'any agafem 12 emprenedors d'aquí i els portem a fer una immersió al Silicon Valley tot el juliol perquè aquests emprenedors tornin amb els valors dels emprenedors d'allà, perquè tornin amb ganes d'arriscar-se, amb actitud mental positiva, sobretot, i amb ganes d'apassionar-se pels seus projectes. Lo interessant d'Imagine, tornant a la creativitat, és que després de les edicions que hem fet,
ens hem donat compte que ha sigut una gran exhibició de creativitat d'aquí al Silicon Valley. O sigui, les idees generades des d'aquí però posades en escena allà han sigut molt ben considerades, han despertat l'interès d'inversió i crec que ens hem de donar compte, com deia el Ricard, que ens ho hem de creure. Tenim talent extraordinari a la ciutat i el que hem de fer ara és establir ponts entre la creativitat, el talent i la inversió. En definitiva, aquestes són les meves experiències personals. Tornem a casa. Què podem aprendre d'allà per aplicar-ho als nostres projectes d'aquí? Home, primer anem a veure quin ecosistema tenim aquí, quina és la realitat. Jo soc de l'opinió que no cal replicar el Silicon Valley aquí. Silicon Valley és una cosa que funciona molt bé en aquell entorn i és una cosa com molt únic i particular i molt centrat en la innovació màxima. Però aquí tenim un ecosistema prou bo. Tenim un ecosistema on en el mig tenim bones escoles de negocis, sobretot, i bones universitats, i un sistema educatiu prou bo. També tenim talent extraordinari i ens ho hem de creure, insisteixo en això, ens ho hem de creure, però tenim talent molt bo, qualitat de vida al·lucinant, millor que la del Silicon Valley, gent amb diners, també tenim gent amb diners aquí, i algú pot pensar que no, però ho debatrem aquesta tarda, quan tinguem la ronda amb els inversors, però, a veure, estem en un país on hi ha gent que té molts diners, i aquests diners no poden anar ara ni en el totxo, ni en la borsa, ni al banc et don res. Per tant, tenim un bloqueig. La gent que té diners els té bloquejats. I és feina vostra, emprenedors, aconseguir aquests diners i seduir els inversors. I potser aquella persona que podria invertir 100.000 euros a la teva companyia, doncs l'has de convèncer que ho faci i li has de vendre el projecte i transmetre-li passió. I hem d'entre tots dinamitzar que els diners comencin a circular, però no estem en un país on no hi hagin diners per invertir. Ara, no és fàcil demanar-li a un inversor que està acostumat a invertir en una cosa que coneixia molt bé, que és comprar un terreny, edificar i vendre pisos, a que inverteixi en persones, a que inverteixi en risc. Però entre tots ho hem d'aconseguir. Tenim events de networking fantàstics, ja ho hem dit, empreses de referència en alguns sectors molt interessants, com el turisme, l'esport, la gastronomia, la biotecnologia. O sigui, aquí hi ha oportunitats molt bones per emprendre i també tenim empreses de referència. Què ens falta? Ja ho veieu, una peça que per mi és clau. O sigui, jo crec que el Silicon Valley no és gaire diferent al que tenim aquí, però és un tema d'actitud. És un tema d'actitud. O sigui, aquí realment tothom parla molt d'emprendre, últimament potser d'una manera massa gratuïta fins i tot, i ja està bé que ho donem a conèixer de què va això d'emprendre. Però crec que si volem emprendre de veritat, si volem fer pujar la cultura emprenedora, hem de realment arriscar-nos molt més tots. Tots ens hem d'arriscar, no només els emprenedors. S'han d'arriscar els inversors, s'han d'arriscar els clients potencials a provar solucions d'emprenedors i tots hem de posar el nostre gra de serra per fer pujar aquesta cultura emprenedora i tenir més ambició i dignificar la figura de l'emprenedor. Crec que és una feina que hem de fer entre tots per millorar aquest ecosistema. M'agrada molt citar aquesta frase molt catalana de qui no arrisca no pisca, però realment és així. O sigui, si no ens arrisquem, si no ens hi posem de veritat, no aconseguirem res. Ja a la recta final de la meva presentació, comentar-vos algunes iniciatives en les que jo personalment estic molt involucrat i que vull recomanar molt als emprenedors que estigueu aquí i a la que estem intentant, en cada una d'elles, aplicar coneixement del Silicon Valley a casa nostra. Per exemple, el Sisterhood Barcelona-San Francisco, que la Fariba ha presentat molt bé, i que estem aquí per ajudar-vos, per establir ponts culturals, educatius i empresarials entre San Francisco i Barcelona. M'agradaria també mencionar a Barcelona Global, que és una iniciativa sorgida de la societat civil, amb una gran implicació de l'empresariat que estima Barcelona, i la idea és projectar la marca Barcelona al món, però també convertir Barcelona en una gran ciutat d'acollida per atraure talent i per atraure inversió. Fundació ILEA, ho haig de mencionar, i sobretot el seu programa Link to Start, perquè és, jo crec, que la millor iniciativa de la ciutat per incubar, per accelerar les vostres idees. Tots els que tingueu idees i que vulgueu rebre acompanyament, que és molt necessari fins a aconseguir la primera facturació, el primer client, la primera inversió, a ILEA us ajudaran molt. També m'agradaria mencionar Guaire, que és una iniciativa en la que col·laboro com a mentor i com a jurat i que en format concurs està donant molts bons resultats aquí a Barcelona mateix, on després de la primera edició han sortit ja algunes companyies d'èxit. ABLI, Barcelona Love Entrepreneurs, que és una iniciativa que després em sembla que el seu impulsor principal, el Toni Mascaró, en parlarà,
però em sembla que és un exemple molt clar de què és el que hem de fer els emprenedors, que és ajudar-nos, associar-nos i entre tots sumar esforços. I BLI fa això, genera equip entre diferents emprenedors de la ciutat per convertir Barcelona en una ciutat emprenedora de veritat. Mireu, aquí hi ha un exemple molt clar en aquest país que és en el món de la cuina. La gastronomia d'aquest país està a primer nivell mundial i tenim els millors cuiners del món. Per què ha funcionat això? Jo crec que, entre altres coses, perquè cada cop que un cuiner, que un xef ha obert un restaurant o ha fet alguna cosa interessant, tots els altres l'han ajudat i han anat i han sumat esforços. És un col·lectiu on hi ha molt bon rotllo i a més s'ajuden molt. Crec que els emprenedors hem de fer el mateix. Ens hem d'ajudar entre nosaltres, sumar esforços i entre tots tirar endavant. I m'agradaria citar, per últim, no vull perdre l'oportunitat de parlar de l'ANTA, que és un fons d'inversió en el que m'he implicat i que està liderat per l'Àngel García, el fundador de Fractus, però en el que hi ha també molt implicat des del Tomàs Diago de Softonic, el Mauricio d'eDreams, el Didac Leading Spirit, en definitiva un fons d'emprenedors per emprenedors. O sigui, la idea nostra és invertir entre 100 i 500.000 euros en projectes innovadors, però no només aportar diners, aportar coneixement i que aquest pont, aquest Golden Gate tan llarg que hi ha entre el talent i la inversió es vagi escurçant. En definitiva, m'agradaria acabar dient que, a veure, què hem d'aprendre també? Què hem d'aprendre? I això a vegades no ho aprens fins que te'n vas a l'altra punta del món. Estem a Barcelona, esteu a Barcelona, i algú pot pensar que això no és el Silicon Valley, que això és un lloc no gaire bo per emprendre, o que fins i tot, per la situació actual, és un mal moment per iniciar el teu projecte. Bé, tu pots pensar això, no? Però si ets realment emprenedor, i si en lloc de queixar-te de tots els problemes, que n'hi ha, com a tots els llocs, abans us deia que als Estats Units, per exemple, si et quedes sense atur, si quedes sense treball no tens atur, o no tens prestacions mèdiques, a tot arreu hi ha problemes. Però si en lloc de queixar-te dels problemes, en lloc de deixar-te contaminar per els impactes negatius que tens al teu voltant, que són molts, si deixes de veure la tele i et poses a emprendre de veritat, te'n donaràs compte que estàs a la millor ciutat del món, que Barcelona és la millor ciutat del món i és un moment molt bo per emprendre, per tota la situació actual fins i tot, i amb grandíssimes oportunitats. Tenim una ciutat increïble, amb una qualitat de vida extraordinària, amb gent amb un talent fantàstic, amb actius increïbles a nivell gastronòmic, a nivell arquitectònic, tenim el Mobile World Congress, som la capital mundial de telefonia, tenim el millor club de futbol del món fins i tot, no? Tots aquests actius s'han d'aprofitar perquè tenim una marca extraordinària i hi ha moltes oportunitats que s'han realment d'aprofitar. Ara bé, també us diria, de la mateixa manera que s'han d'aprofitar les oportunitats i tenir la visió global i establir ponts com els que hem establert entre Barcelona i San Francisco, que estan donant els seus fruits i que crec que és un exemple molt clar de com des de Barcelona pots fer coses en altres ciutats del món, encara que siguin molt lluny, i pots emprendre però també aprendre. Això mateix crec que s'ha de fer en d'altres ciutats i tenir una visió global i establir ponts de Barcelona al món. Perquè, en definitiva, més enllà de ferir sensibilitats nacionalistes per una banda o per una altra, no em ficaré en aquest berenjenal, però crec que estem en un món de ciutats, que el món que ens ve és un món de ciutats. I estem en la millor ciutat del món i des d'aquí es poden fer moltes coses al món perquè el nostre món és el món. I per acabar ja, perquè estic ja pràcticament, queden 30 segons, m'agradaria mencionar una frase del Miquel Martí i Pol, un poeta de la meva terra, que diu «Ara és demà», no ho he sabut traduir, però crec que és una invitació molt bonica a no perdre ni un segon més, a preocupar-se pels problemes i a lluitar per aquest futur apassionant que tenim per davant, perquè realment, si des de Barcelona tenim aquesta actitud emprenedora de voler canviar el món, de voler canviar aquest món de ciutats, realment ho podem aconseguir, però ens hi hem de posar ja i ens hi hem de posar des d'aquí, des de Barcelona, la millor ciutat del món. Moltes gràcies.